el baró de la Biosca, amb la gorra de ferroviari d'Ocejà. Que no volem ser arrossegats per aquest món que ens fa callar. Potser demà el sol per aquests que viuen dels de dalt. Bueno, tu filma'm aquí, que estamos aquí. Aquest canvi no està catòlic, eh? Jo serà esperar que... Aquest canvi de... la cuida del fre, no? Esperar que... Per què esperar? Esperar que... Per què esperar? Que la sensació d'anar volant? Fantàstic. Aquests vehicles, com veureu, són uns vehicles molt clàssics i mereix la pena que no siguin bé sense restaurats. Barcelona, Torrelles, amb aquesta capella que ens recorda els vells cotxes de línia. En fi, és una autèntica història que amb una mica d'esforç i constància aconseguirem arreglar. I som tu i jo i els de més, i som aquells que tenim set, que no volem ser arrossegats per aquest món que ens fa callar. Tindran de tot, no tindran pau, no tindrem res. Estoy grabando, venga, rómpelo. I ens anirem i aturarem. Total, por una rama. ¡Calla, tío! ¡Calla! Lo va sacando, lo va grabando, ¿no? Lo va sacando, lo va grabando, ¿no? Está regando demasiado. ¡Tira! ¡Tira, tira, tira! Está regando demasiado. Tira para endavant, endavant! Tira endavant, tira endavant! Somiarem els fets més grans d'algun heroi que va morir perdent la sang. Deja de animar como si fuese una cheerleader. Vete a la mierda, cojones. Esperar que... Per què esperar? Esperar que... Per què esperar? Hay que empezar a rodar. Hay que encarar rodar, no entra. Tindran de tot, no tindran pau, no tindrem res, ho tindrem tot. I ens anirem i aturarem i marxarem sense cap pesar. No más fácil.
Total, por una rama. Total, por una rama. Vete a la mierda, cojones. ¡Calla, tío!